Quan som petits tots tenim una tendència a col·leccionar. O hem col·leccionat soldadets, o hem col·leccionat cromos, o hem col·leccionat bitlles per jugar. Això, quan un es va fent gran, ho pot continuar o deixar-ho estar. Si un ho continua, pot acabar tenint una col·lecció. Què és una col·lecció? Una col·lecció és la trobada d'una persona i una passió en un moment determinat i sobre un tema. Per què jo soc col·leccionista? Perquè he trobat la passió pel gravat, que al meu entendre és la més democràtica de les belles arts i que serveix per conèixer la història del passat i la creació del present. Els grans artistes, tots han fet gravat, des de Durer, passant per Picasso, passant per Goya, passant per Van Leyden, arribant a Barceló. I a poc s'ha anat desenvolupant aquesta passió que jo he sentit per l'obra en paper. En aquests moments a la col·lecció hi ha 850 peces aproximadament que es comprenen des del segle XV fins a l'actualitat i que donen una gran idea de la història de la nostra civilització des del segle XV fins al segle XIX i de la creació des del segle XIX fins ara. El gravat és un gravat de reproducció històrica o de reproducció artística fins a mitjans del segle XIX, fins a l'arribada de la fotografia, i és una peça que els artistes posen tota la seva creació al servei no de la història, sinó de l'estètica. Per què he fet una col·lecció de gravats? Doncs he fet una col·lecció de gravats perquè era la possibilitat que jo tenia d'accedir al món de l'art. Amb un gravat, tu, d'una manera no fàcil, d'una manera complexa i d'una manera econòmicament gravosa, pots tenir una peça de Durer, una peça de Piranesi, una peça de Picasso, una obra de Barceló. Difícilment les persones d'estàndard mig podem tenir accés a pintures o escultures d'aquests grans artistes. Per tant, la meva manera de poder accedir a l'art va ser a través del gravat. A vegades em diuen si el gravat ja no és una cosa del passat. Picasso, Barceló, Miró, Tàpies, Palazuelo, Borrell han fet gravats. No és una cosa del passat. Els artistes contemporanis continuen fent obra gràfica, bàsicament litografia i serigrafia, que són les dues grans tècniques del segle XIX i del segle XX, i continuen produint aquestes obres múltiples en paper. És una manera per ells de donar-se a conèixer, és una manera per ells de ser coneguts i és una manera per ells també de donar més difusió a la seva obra. Una col·lecció que és una passió te l'has de quedar per tu sol. Hi ha col·leccionistes que ho decideixen així, no és el meu cas. Jo crec que una col·lecció, si té sentit, és perquè pugui ser vista, es pugui gaudir per la majoria de ciutadans. Per això fem diverses exposicions, hem fet diverses exposicions amb la col·lecció, perquè ens sembla que el que és interessant és que els ciutadans tinguin accés a la cultura, tinguin accés a la història i a la creació a través dels gravats. I aquesta és la idea de la col·lecció Jerònim de Balaguer. Una passió al servei de la societat amb la més democràtica de les belles arts.